Palau de Montortal, conegut popularment com Palau de la Marquesa o de la Marqueseta. Es pot dir que és un museu local per la pròpia decoració de pintures i ceràmica valenciana i que a més conté peces úniques de la història de Carcaixent. En la planta baixa podem veure el pedestal romà de Ternils i plafons ceràmics documentats com el del martiri de Sant Llorenç, que prové de l'or de Carreres. Un altre plafó originari del palau és el de l'apoteosi de Sant Llorenç, signat per Juan Bru, contemporani de Sant Xís. La peça estrella de la casa és la cuina. És l'últim exponent de cuina neoclàssica valenciana de principis del segle XIX. Es conserva in situ. Té uns panells decoratius ceràmics molt gràfics amb escenes costumistes on apareixen una sèrie d'utensilis domèstics. Entre els diferents panells destaca el de l'escena del proveïdor galant, on el vestuari dels personatges ens remet a tipologies i indumentàries pròpies de l'etiqueta valenciana de l'època. La planta noble és la més interessant. Destaca el conjunt decoratiu pictòric de parets i sostres, especialment a les sales principals, i una curiosa estada denominada el fumoir, fumador.